cull. I les, tot i això, com que avui potser la sessió és una miqueta més curta, les intentarem contestar amb les que avui podem veure del xat, no? També. Però, de totes maneres, no us preocupeu perquè us farem arribar tota la documentació. També va haver-hi persones que van demanar les presentacions. Doncs a través del CECFE us arribaran, bueno, un document de fax que hem fet, que són les de l'altre dia i les d'avui. Vull dir que no us estresseu perquè avui sí que és un dia que donarem molta informació, no? I veig que hi ha molta gent connectada i això ja, ja ens agrada, perquè vol dir que creix més, no? Doncs pues nada, aquí estem. Llavors, la sessió d'avui. A veure, la sessió d'avui és com s'organitza i com treballem amb un servei d'execució preparat o intentant sempre buscar la fita del paper zero, no? Llavors, bàsicament hem de passar per dos qüestions, no? Una, el que seria l'organització del servei, que ja vam parlat l'altre dia, faré un petit repàs, i l'altre seria realment entrar a lo que seria la tramitació des de que s'inicia, des de que comencem amb el paperet de, que ens arriba de decanat. Bé, ara ja no ens arriba ni el paperet, però nosaltres també vam començar així. I seria una mica desenvolupar tot el tràmit de l'expedient. Penseu una cosa, avui veureu, sobretot quan comenci la Carla, molta informació, no? Molta informació de petites aplicacions, de petites eines que tenim dintre de JCAT també, que potser desconeixeu. També us volem dir que estem preparant una guia de que vindria a recollir com tramitar dintre del servei d'execució tot en paper zero. Per tant, que si veieu molta informació, doncs això, que penseu també que tindreu les facs i més endavant segurament doncs, acabarem de fer aquesta guia que també us la farem arribar. Per tant, ja entrant en matèria, abans de res fer una petita reflexió, us ho vaig posar l'altre dia sobre la taula respecte dels models de servei d'execució, no? És evident que cadascú fa el model que creu més convenient. Nosaltres vam posar sobre la taula, recordeu allò que vam dir que l'experiència ens havia portat a considerar que el repartiment per números, persona número, dintre del que és JCAT, doncs, per nosaltres va ser un gran fracàs, que nosaltres actualment estem treballant amb models de secció, seccions que estan integrades per, evidentment, més d'un funcionari. En teoria, nosaltres tenim un gestor i dos TPAs. Això és molt important per fer un control diari de totes les safates. I una vegada decidiu i veieu quin és el vostre millor possible model d'execució, és veritat que cada partit judicial té les seves particularitats i dintre de cada servei d'execució està formada per persones, aquestes persones, cadascú és com és. Llavors, jo crec que és feina del lletrat trobar quin és el millor model. No vol dir que existeix un model únic o que el que nosaltres us estem posant sobre la taula és el millor, no. Evidentment que cadascú ha de trobar el seu model. I també no són models estàtics. Per què? Pues perquè les persones canvien, ens entren una persona o passen determinades circumstàncies. Llavors, sempre pensem que són models dinàmics o que no passa res. El funcionari també s'ha d'acostumar a treballar, de manera que si decidim fer un canvi, doncs no passa res. Canviem i ja està. Doncs ja entrant en el que seria tramitació d'expedient, no? Com comencem l'expedient? Doncs amb el deganat, ens arriba a la safata d'entrada en EJCAT una demanda. Aquí us perdona, descartat... Olga, comparteixo la pantalla. Ah, vale, perdona. Sí. Vale. Doncs el primer pas, com us deia, és la recepció de la demanda. Ens la reparteix el Servei Comú General. Aquí us hem d'explicar, hem de ser franques, nosaltres no vam arribar des del primer dia a aquest moment. Nosaltres des del primer moment, tot i que teníem en la ment paper zero, ja us he explicat que això costa molt, no? I normalitzem coses. I una de les coses més normalitzada que teníem era, bé, una cosa superimportant, el paper del deganat amb el número de repartiment i l'adreçada al servei d'execució, això era imprescindible. O sigui, no podíem començar a treballar sense això. Per què? Perquè en la nostra ment deien, home, aquest paper és superimportant. Per què? Perquè allà apuntaré manualment doncs el número, un cop jo la renumero dintre de JCAT, el meu número d'execució. Aquell paper, a més, també servia alguns lletrats, doncs, per exemple, els agrada minutar en aquell paper. I aquell paper, a més, servia per repartir-li al funcionari, el deixaves a la safata de la secció A, B o C, perquè el funcionari llavors l'agafava. Doncs bé, vam trigar, jo crec que un any i mig, a veure que això és ridícul. No fa falta. Ja comencem malament, comencem amb aquest paper. Per què no fa falta? Perquè penseu una cosa.
les demandes que ens envia el deganat, tenim dos sistemes de control. Un és a través de la safata d'entrada, és a dir, si en el cas que a vegades passa que el deganat no reparteix de manera correcta la demanda, tot i que te fa arribar un paper, però que l'error ve perquè la secció de destí ha posat, per exemple, la secció instrucció, sobretot amb els de vídeo, passa això, i mai ens apareixerà la nostra safata perquè està mal repartida, doncs tu tens el control absolut, perquè tot el que no estigui a la teva safata d'entrada del servei d'execució és que no t'han repartit la demanda, amb la qual cosa, no és que tu no vulguis, però és que el problema ja no és teu, és el servei comú el que l'ha de solventar i fer-te l'arribant a tu, per molt que m'aporti el paper de repartiment. Llavors, per aquest lloc mai es perdran les demandes. Llavors, quan vam decidir no imprimir el paper, el cert és que hi ha un moment que et desapareix el número de repartiment del deganat i tu tens el teu número, la demanda 1000/2020 d'execució. Però es costa molt de trobar en Axada quin és el número de repartiment. Vam trigar molt a donar-nos compte que JCAT també ho té previst. I si tu te'n vas a oficina, tramitació, consultes de llibres, suposo que això molts ja ho sabeu, no? Però fas un desplegament per data de recuperació o per número de demanda i és el llibre que et surt i tens el teu número de demanda i el teu número de repartiment, amb el qual ja els tens enllaçats. Per tant, no és necessari la fulleta de repartiment, absolutament per res. Nosaltres durant un any vam acumular, doncs, no sé, dues carpetes, lligues carpetes d'aquests grossos, perquè tenia un funcionari, el funcionari que feia l'atenció al públic, estava doncs, una estona amb el funcionari del deganat repassant aquells llistats manuals de paper, clicant que ens haguéssim repartit el paper, quan al final vam veure doncs, que era absurd. Per tant, què fem? Nosaltres directament a JCAT veiem que tenim la demanda repartida, la recuperem, li donem un número d'execució, llavors ara què tocaria? Minutar la demanda. Hem de minutar la demanda en el cas de lletrats. Nosaltres aquí a Blanes som tres lletrats, tenim unes maneres de repartir-nos les demandes. Doncs al principi també era molt important tenir aquesta demanda perquè el meu company sapigués quin havia de minutar. Bé, tot això ho hem solventat. Jo em comunico amb els meus companys, els envio un mail o els dic ei, avui et toca minutar la demanda, jo què sé, de les 700 a les 740. Llavors tampoc no necessiten paper. El meu company entra la demanda 740 i la minuta. Com minutem les demandes? Els dos companys i jo vam tenir molt clar que no faríem servir cap paper, perquè si no, tornem a estar allà mateix, no? Llavors nosaltres vam optar per l'opció de minutar-ho a través d'una nota. És a dir, tenim un sistema doncs, de notes internes. Entres amb el procediment en concret, veus la pestanyeta, generes una nota adreçada a la secció A, B, C, la que correspongui a aquella demanda, i en allà li minutes. És fantàstic, perquè aquella minuta de demanda mai es perdrà, mai, sempre queden allà. I el funcionari, tot i que no li doni ni cap carpetilla ni cap paper, com sap que té que minutar aquelles demandes? No hi ha problema, tenen la seva safata, on tenen les demandes pendents a minutar. Inclús a vegades són ells que venen i et diuen «Ei, hi ha demandes, no les heu minutat?». Tal. Bueno, hi ha molts de filtres. Realment vam acabar veient que no feia falta aquesta fulla i que no hem de tenir por perquè no hi ha una pèrdua. El circuit té diverses eines que et permeten localitzar aquesta demanda. Aleshores, què més? Abans de continuar amb la tramitació del procediment, dir-vos que ja ho vaig comentar l'altre dia, que hi ha a la pestanya de dades, a la d'observacions. Aquí, des que minutem la demanda, ja la fem servir nosaltres per moltes coses. Si a la demanda doncs, m'ha posat el número de compte per fer els pagaments de l'executant, ja m'ho anoto allà, perquè a l'hora de fer pagaments, ja us ho explicarem, tampoc fent servir cap tipus de paper, doncs és important. Les ampliacions que en un futur puguin haver-hi també és com una pestanya superimportant perquè d'una manera ràpida tu ja pots anar veient. I qualsevol altra informació que sigui important per la tramitació del procediment, doncs sempre tens en allà com un pòsit gegant que pots posar aquestes petites dades que al final el que fan és agilitzar, no? O un pagament o la tramitació. Carla, a partir d'aquí... Sí, a partir d'aquí ja... Tenim la demanda minutada. Tenim la demanda minutada a la xinxeta, a la nota de l'expedient i a nosaltres com a tramitadors o gestors que tramitem l'expedient, doncs ens arriba a la nostra safata de demandes pendents d'INCOA totes les demandes que tenim, doncs això, les demandes noves que han arribat.
Aquesta safata, òbviament, és important, s'ha de controlar cada dia per tal de donar-li sortida. Llavors, aquí, una de les especialitats de la nova oficina judicial, a veure, en modo tradicional, doncs, el que farem és, amb la minuta del jutge, doncs, posar la interlocutòria despatxant execució, el decret de mesures i despatxar. Aquí no ho podem fer així, perquè el servei d'execució no fem les interlocutòries, les fan a l'UPCD, i, per tant, les demandes d'execució s'admeten, diguéssim, es donen tràmit a través d'una diligència d'ordenació del secretari. Vale, llavors, tu tens aquella minuta de demanda a la xinxeta, fins aquí ja no tenim res de paper. En funció d'aquella minuta, doncs, posarem aquesta diligència d'ordenació. Sempre és la mateixa, és una diligència d'incoació que dona entrada en d'aquesta demanda, sin más, i li dona compte al jutge perquè resolgui sobre l'admissió o, en el seu cas, per subsanar alguna cosa que el secretari t'ha minutat. Vale? Llavors, en aquest moment és important aquesta diligència d'incoació perquè és aquí on, per darrere, l'EJCAT el que fa és enviar un mail al procurador, a la part que ha presentat la demanda, amb el número definitiu d'execució. Per tant, el procurador ja tenen interioritzat, diguéssim, que tenen 3 dies per presentar la còpia de la demanda. És en aquest moment en el que ells ja obtenen que aquella demanda repartida pel deganat número 1000, doncs està la nostra 300/2021. Vale? Juntament amb aquesta diligència d'incoació, aquí és on ja comencen a entrar les aplicacions que farem servir durant tota la vida de l'execució. I una d'elles és la consulta al registre públic concursal que ens exigeix l'article 551. Vale? Llavors, en aquesta, com sabeu, és la pàgina web del registre públic concursal en què poses el nom i el DNI del deutor i ens genera un PDF positiu o negatiu de que aquella persona està o no en concurs. Aquest PDF, òbviament, el que fem és guardar-lo en una carpeta temporal a l'ordinador per després anexar-la com a document extern des de la pestanya d'expedient a l'expedient electrònic. A més, fem també una nota interna a la dirigida a la UPCD que correspongui perquè li donen compte al jutge perquè resolgui sobre l'admissió. Per tant, ja sense tenir res de paper, la demanda ja minutada l'hem donat admissió i l'hem traslladat a l'UPCD perquè faci el despatx. En aquest moment, en el millor dels casos, ens inadmetrà l'execució, que estaria molt bé perquè aquí s'acabem. Però, si no, el que ens fan és la interlocutòria despatxant, bueno, o inadmetent, òbviament. Vale, llavors, aquesta interlocutòria ens va parar a la safata de documents signats pendents de notificar. És una safata molt important que s'ha de revisar cada dia, perquè aquesta safata, me'n recordo que al principi de treball amb EJCAT no la teníem massa controlada, llavors sí, aquestes safates comencen a engrossir, engrossir, engrossir i al final, bé, ja queden allà resolucions que estan signades que n'hem notificat. I les resolucions que venen de l'OPCD precisament van a parar en aquella safata. Vale? Llavors, tindrem una interlocutòria despatxant execució i nosaltres un cop ja la tenim allà, el que farem és el decret de mesures. Perdona, abans que entris amb el decret de mesures. Això és un parèntesis per als lletrats. Els que esteu en un servei d'execució, tenim un projecte d'estadística del Consell General del Poder Judicial trimestral, com les de tota la vida. De moment no és obligatòria, tot i que les anem fent. El cert és que aquesta estadística fa un desglòs i et demana quants expedients tens a l'OPCD pendents de resolució i quant temps tu. Doncs, el cert és que a EJCAT, a veure, hem de dir les coses com són. Quan tu pujaves en paper, sí que havien llistats interns i potser, no diré que era més fàcil, però bueno, era una altra manera de controlar-ho. A EJCAT, el que ens trobem és que realment aquest control dels expedients que tenim ara, telemàticament, no patint la gestió. Se sent molt de soroll. Perdoneu, sí. Perdoneu, hauríeu de silenciar-vos tots a l'àudio, és que si no sentim el soroll de fons, és que si no haurem de silenciar-nos tots un altre cop, llavors serà una mica liu. Si podeu silenciar-vos tots l'àudio, si us plau. Gràcies, eh? És que si no se sent massa soroll.
Gràcies. Bé, continuo. Doncs el cert és que aquest control estadístic, no, de quants tenim pendents de resolució a l'UPCD és molt complicat. Bé, molt complicat no, directament. EJCAT no ens ho diu, aquest control. Com nosaltres més o menys ho podem saber? Doncs a través del sistema de notes podríem fer un filtre i estan calculant doncs en palitos i tal quants tenim. Bé, és una dada que a data d'avui és un problema, serà un problema per l'estadística, sempre i quan continuem amb aquest sistema de compartir la tramitació de l'expedient, mentre les UPCDs hagin de dictar les seves resolucions i no estiguin al nostre abast. Bé, i ara continuem amb el decret de mesures. Carles, sí, sempre, evident, no ho hem dit això, Olga, però tot això, òbviament, està enfocat a l'execució civil, evidentment, i exportable a qualsevol oficina que faci servir l'EJCAT. Vull dir, evidentment, a penal, doncs, de moment, això és una utopia, vull dir, ja veurem, vale? Això és alguna pregunta que ens havíem fet a la sessió anterior i, bueno, aprofitava aquest incís per... Després, a la conclusió, faré 5 cèntims d'això, Carla. Vale. Vale, doncs, bueno, farem el decret de mesures i és aquí on ja comencen a entrar altres aplicacions externes que, a part de l'EJCAT, doncs hem d'anar integrant a l'expedient electrònic. Una d'elles, com sabeu, són els embargaments telemàtics. Realment, en el decret de mesures, el més habitual és que ja ens demanin embargaments i haguem d'entrar dintre de l'aplicació del Santander per fer aquests embargaments. En principi, nosaltres, l'embargament ja fet, sí que podríem exportar a PDF la pantalla i annexar-la a l'expedient, però ja vam dir que, com que segons el protocol no era obligatori adjuntar-lo a l'expedient electrònic, sinó que al final ja s'adjuntava tots els moviments del compte, doncs, bé, és opcional, òbviament, però es pot fer o no es pot fer d'imprimir la pantalla en PDF i adjuntar-la dintre de l'expedient electrònic com a comprovant que hem fet l'embargament. La Olga volia fer un incís sobre el tema dels pagaments i les transferències. El tema de pagaments i transferències, doncs en el moment que el funcionari està proveint un escrit i acorda un pagament, doncs et genera una nota al LAC que porta l'expedient i et diu, escolta, per pagar tal qual. Llavors nosaltres entrem a l'aplicació del Santander, com tota la vida, i fem el pagament. Si ens anem al protocol que vaig comentar l'altre dia del TCJ, ja ens ho diu que cada cop que fem un pagament, una transferència, com antigament fèiem, que imprimíem el paper i l'adjuntàvem al document, doncs això, un cop tenim l'expedient digitalitzat, no cal. No cal perquè, doncs, per una senzilla raó, perquè al final estarem duplicant informació. Tota la informació de pagaments i transferència queda reflectida a la compte del Santander. Llavors, el protocol que et diu és que un cop acabis l'expedient, doncs hauràs d'imprimir del Santander el llibre de moviments d'aquella compte en concret i llavors el pots adjuntar al teu expedient digital, perquè si tu un dia generes un PDF, doncs allà estarà tots els moviments, tot el que has pagat i tal. És a dir, no té cap pèrdua. I llavors ens evitem això, cada cop que fem un pagament o una transferència, fer-ho. I ara ens direu, què passa amb els pagaments en paper, quan no pots fer una transferència perquè no ens han donat la compte, pel motiu que sigui, les de fer en paper. Doncs, en aquest cas, el que hem començat a fer també ja fa un temps és els pagaments, els generem un PDF i els signem digitalment i es paguen. Santander no posa cap problema, evidentment, i s'estan pagant. De manera que jo inclús li puc enviar al funcionari el PDF per un correu electrònic i ara, no fa gaire, ens estàvem plantejant si realment és que el podem adjuntar al procurador, amb la qual cosa tampoc el tindríem ni per què imprimir, se l'imprimirà al procurador quan el vagi a cobrar aquell manament. Deixo alguna cosa, Carla? No, era això. Vale. També entra en aquest moment, en el moment de fer el decret de mesures, entraria la comunicació al registre públic concursal, vale? En el que a través de la pàgina de registradores.org que hem de comunicar que s'ha despatxat execució en contra d'un deutor. Això, com sabeu, va lligat al certificat electrònic, al certificat digital de cadascú, i dintre de la mateixa pàgina, l'històric de presentacions, aquesta pàgina genera un PDF
conforme tu has comunicat aquesta interlocutòria despatxant execució, i aquest PDF es pot adjuntar dintre de l'expedient electrònic també com a document annex. Partim de la base que tots aquests PDFs el primer que fem és guardar-los dintre de la carpeta a l'escriptori, per exemple, i després s'annexen al document. Després d'aquella carpeta s'eliminen tots els documents que ja hem annexat, òbviament. Després també entren les consultes al punt neutre judicial, esbrinaments patrimonials o esbrinaments domiciliaris. Vale? En aquest sentit, jo us volia informar sobre una eina que ens van ensenyar a nosaltres una persona dels formadors de l'EJCAT, que és el Wait Collect. Anem a veure, el problema que ens trobàvem era que teníem una execució Perdoneu. Torno a sentir com el soroll de fons. Bueno, perdona, la Maria del és que ens apareixes aquí, Maria del Coral, et pots silenciar, si us plau, que és que, vale, perfecte. Ara, gràcies. Doncs, en el Wait Collect és una eina que ens van ensenyar per unificar diferents PDFs en un únic document. Vale? Això ens resulta superútil en el moment en què tenim més d'un o dos, o sigui, més de dos o tres d'autors, perquè vos sabeu que quan fem una averiguació patrimonial fem la integral i la laboral, si ens la demanen, òbviament. Són dos documents. Vale? Llavors, si hem d'annexar document per document dintre de la tramitació de l'expedient i tenim cinc executats, doncs són deu documents. Llavors, amb aquesta eina el que es fa és que s'unifica absolutament tots els documents que tu vulguis dintre d'un de sol. Això facilita molt la tramitació, ja visualment en el tràmit de l'expedient electrònic, com perquè a l'hora d'annexar el document només n'annexes un, i a l'hora de notificar aquell desbrinament patrimonial per l'exnet al procurador també n'annexes un només. Vale? I això, no sé si nosaltres no ho sabíem com es feia, i la veritat és que ens va resultar una eina molt, molt útil. No? En el moment en què tu imprimeixes a PDF un document, en comptes de donar-li el botonet de Save, li doneu el botonet de Wait Collect. Això obre una altra finestreta en la que pots anar adjuntant tots els documents i després guardar-los en un de sol. Nosaltres tenim feta una petita guia interna per nosaltres, per saber com, al principi, pues, no sabíem com es feia i ens la vam fer per seguir els passos. No hem cregut oportú posar tota la guia aquí, però si algú la vol, al final de la sessió posarem els nostres correus electrònics, a part de que podem fer-los arribar a través del CEFE, però si algú vol, doncs la podem enviar, no tenim cap inconvenient. Vale? Llavors, bé, un cop fet la interlocutòria, el decret, teníem la còpia de la demanda i ho hem enviat tot a l'executat per correu, òbviament, i en l'executant per l'ECNET. Vale? Què ens queda? Pues el correu que ens arriba o el SAC que ens arriba, positiu o negatiu, d'aquella comunicació a l'executat. Com ja us vam comentar en la primera sessió, la persona que fa l'atenció al públic, ho tenim organitzat així, autostora absolutament tot cada matí. Per tant, i aquell document que ho annexem com a rebut en l'expedient, perquè si no el perdem de vista, ens el guardem fins que el tramitador o el gestor que porta aquell expedient pues, li toca tramitar el correu, o en el moment en què tu entres dintre de l'expedient i veus que tens un document amb el codi aquell alfanumèric que transporta l'autostore, doncs llavors ja dius, ostres, tinc un correu aquí. Doncs vas a buscar el teu correu i el gestiones. I aquelles còpies, en el cas que hagi sigut negatiu, doncs les tornes a gestionar i les tornes a enviar de la manera que sigui procedent. Vale? El que em dèiem dels avantatges de tot això, doncs, òbviament, en el teletreball, l'atenció pública, les consultes a l'UBLX, que ja vam estar parlant molt de tot això a la primera sessió, doncs, òbviament, facilita molt la tramitació diària de l'expedient electrònic. Bueno, a partir d'aquí, ja sabeu, l'execució doncs, va i ve, no? Consultes, embargaments, consultes, embargaments, llavors, hi ha petites coses que us volia puntualitzar, no? Per exemple, de les execucions hipotecàries en el tema de les subhastes judicials. Les subhastes judicials, com sabeu, es donen d'alta al portal de subhastes BOE
I vam creure molt important, en el moment en què tu dones d'alta la subhasta al Santander, vale, és posar el correu electrònic del servei com a, no, com a referent per les comunicacions. Per què? Perquè el portal fa tres tipus de comunicacions relacionades amb les subhastes. Una, quan la subhasta... Clar, penseu que tu penges la subhasta al portal, però igual el procurador s'està tres mesos abans no pagar la taxa i la subhasta comença a tocar. Llavors, d'aquesta manera, al principi no sabíem que era útil aquesta eina, i el fet de posar el correu electrònic de referència ens va facilitar molt la vida. Per què? Perquè el portal ens envia tres tipus de comunicacions en relació a la subhasta. Una, quan la subhasta ha començat, vale? Que dius, molt bé, t'informa que aquella subhasta ha començat. Dos, quan hi ha alguna postura. Vale? I tercera, quan la subhasta ha finalitzat, que aquesta és la més important. Perquè en el moment en què això arriba al correu electrònic, evidentment, com ja ho vam dir, tenim gestionat el servei de manera que hi ha una persona que gestiona el correu electrònic diari, vale? I que va el que ha de fer amb cada correu electrònic, el que fem és, en el moment en què ens arriba la finalització de la subhasta, és fer la diligència de constància en l'expedient corresponent. En aquest sentit, és important perquè és la que ens alimenta l'estadística trimestral per saber quantes subhastes han finalitzat en el termini del trimestre. ¿Vale? I, per altra banda, ens anem al Santander i ens anem a buscar el certificat de tancament de la subhasta electrònica, tant si hi ha hagut postos com si no hi els ha hagut. Això és un PDF que, òbviament, tornem a generar i els tornem a enganxar dintre de l'expedient electrònic a través de la pestanya expedient. Vale? Llavors, a partir d'aquí, el correu electrònic, el que fem és enviar-lo a la persona, al gestor que porta la subhasta, que porta l'expedient d'execució hipotecari normalment, o la subhasta en execucions de pisos judicials, i per saber que bueno, i la persona portarà la gestió que hagi de que correspongui en relació amb la finalització de la subhasta. Llavors, això què fa? Pues que tu no has de portar una llibreteta de totes les subhastes, la pots portar igualment, però vamos, que no és necessari portar un control manual de les subhastes que tu vas donant d'alta al portal, perquè el portal mateix ja et genera aquest tipus d'avisos i no és necessari entrar cada vegada al Santander per anar controlant si aquella subhasta està activa, si no està activa, si ha acabat o no ha acabat. Vale? I és una eina que a nosaltres ens va resultar molt útil també. L'aplicació de Pèrits també és una altra aplicació que es fa servir molt en un servei d'execució i l'aplicació de Pèrits és per tothom igual, per gent que porta Temis com per gent que porta JCAT. Sabeu que la comunicació és per correu electrònic, et genera el mateix sistema de l'aplicació, et genera un correu electrònic dirigit que pots dirigir al Servei Comú de General per sol·licitar-li el Pèrit. Vale? Llavors, nosaltres ho tenim organitzat així, el Servei Comú General nomena el Pèrit, ens envia un PDF que també adjuntem a l'expedient i fem la comunicació al Pèrit també a través del correu electrònic. Val a dir que la pandèmia el que ha fet és que molts pèrits directament no venen directament al servei a acceptar el càrrec, sinó que ens envien per correu electrònic també l'acte d'acceptació del càrrec, diguéssim, amb totes les provacions legals, amb la seva signatura electrònica i demanant la seva provisió de fons. Per tant, bé, l'acte d'acceptació, com que l'atenció al públic també s'ha minimitzat moltíssim amb això de la pandèmia, doncs al final tot utilitzem molt aquest tipus de comunicacions per correu electrònic. Després, els llançaments també és un altre sistema que també ens va venir al principi de la JCAT, no, però després des de l'equip d'implementació ens van donar aquesta eina que ens va resultar també molt útil. En el cas de que necessitem un llançament, aquest llançament els porta el Servei Comú General, oi? Llavors, dintre de l'expedient, el que fem és generar la caràtula sol·licitant dia i hora perquè el Servei Comú ens doni dia i hora pel llançament i aquesta caràtula l'enviem per correu electrònic al Servei Comú General. El Servei Comú el que fa és hem establert un sistema de calendari compartit a l'Outlook, de manera que el Servei Comú General genera una reunió i ens diu doncs el 15 de juny a les 10
tens el llançament. Nosaltres acceptem aquella reunió i automàticament l'assenyalament va parar al seu calendari i al nostre. És una manera de tenir també controlats tots els embargaments, tots els llançaments, a part de tenir-los a l'EJCAT, òbviament, que també has de controlar. Però d'aquesta manera, diguéssim, la relació i comunicació amb el servei comú és molt més fluida. En el moment en què nosaltres, per exemple, suspenem un llançament o qualsevol modificació de la data del llançament, doncs anant a aquella reunió a partir de l'Outlook, també és un sistema que es pot de comunicació que no cal ni trucar per telèfon. O sigui, canceles la reunió, li dius que no necessites més data de llançament i fins aquí. Vull dir, en aquest sentit, tot també és completament electrònic. I per últim, els embargaments, especial referència a l'embargament respecte de l'última sessió que vam tenir, hi havia alguna consulta en relació a les comunicacions per correu electrònic. La majoria, el 90% de les comunicacions per correu electrònic són d'empreses, d'embargaments de sou. És a dir, nosaltres enviem l'ofici d'embargament de sou per correu normal a l'adreça que t'ha facilitat el procurador. Però en el moment en què tenim EJCAT a la capçalera hi ha un correu electrònic, cap empresa ens fa arribar l'ofici de tornada que ens el fa arribar per correu. Tothom ens el fa arribar per correu electrònic, con su PDF, con su firma digital o escanejat amb el segell i la firma de l'empresa. Vull dir que la majoria de comunicacions amb el correu electrònic són pràcticament d'empreses. Llavors, respecte dels embargaments, volia fer especial referència a la notació preventiva d'embargament perquè ens vam trobar amb una problemàtica que, com sabeu, la notació preventiva d'embargament s'ha de comunicar el mateix dia o 24 hores per fax al registrador. Des que tenim la signatura electrònica, el registrador pot anotar directament al llibre diari l'embargament sense haver d'esperar que el procurador vagi amb el manament manualment al registre. Què passava? Com el CCV, a enviar-lo per fax, no es llegeix, és una qüestió molt tècnica, però és així, algun registrador ens havia denegat l'assentament, no ens l'anotava directament ni provisionalment perquè el CCV no es llegia. Llavors ens trobàvem que no, els registres són limitadets a l'hora de presentar documentació. Llavors ens vam trobar que dic, i com te'l faig arribar? Vull dir, per telèfon amb el registrador, és que no tenim altra manera. I pel punt neutre judicial no es pot, perquè només es pot recórrer les certificacions de càrregues, la notació preventiva no. Llavors, al final, estem posant en pràctica últimament, i és una cosa molt recent, que a través de la pàgina de registradores.org, amb el certificat electrònic, fer aquesta notació preventiva d'embargament, substituint el fax. És a dir, ja no enviem fax, sinó que fem aquesta comunicació a través de la pàgina de registradores. Omples totes les dades, generes el manament que ja el tens signat juntament amb la resolució, l'adjuntes en aquella pàgina i automàticament el registrador el mateix dia el que fa és generar-te l'assentament, ja l'assento diari. D'aquesta manera evitem, per una banda, el fax no es llegeixi, que no hi ha problemes amb el registre. Després el que fem és notificar-li directament al procurador el manament, el decret, i li notifiquem també que ja tenim l'assento en el llibre diari, amb la qual cosa ja no només tenen els 10 dies per presentar la documentació original, sinó que a més tenen 30, o sigui, ja tenen els 30 dies per pagar la taxa. O sigui, ja no cal que vagin ells presencialment al registre a presentar aquesta documentació. Jo crec que és bo per nosaltres i bo per ells. Òbviament, això només ho fem a una notació preventiva d'embargament perquè és l'obligació nostra que tenim d'enviar-ho per fax, no?, o per mitjans electrònics. Llavors, les pròrrogues i altres comunicacions, no. Això ja és el procurador que ho ha de diligenciar. Però en aquest sentit ho hem posat en pràctica i la veritat és que ens està funcionant bastant bé. A partir d'aquí, punt neutre judicial, ja sabeu, totes les comunicacions que ens entren per punt neutre judicial, recepció d'exhorts, no?, o resultats d'exhorts que nosaltres prèviament hem enviat,
la taxa 696, que també genera un PDF, tot és incorporable dintre de l'expedient digital en PDF. El CORME nosaltres el fem servir per enviar les certificacions, els manaments per a les certificacions de càrregues dels hipotecaris. Això ho enviem a través del punt neutre judicial i el registrador ens torna la certificació de càrregues amb un PDF com su firma electrònica, tot fantàstic. I aquest PDF l'adjuntem a l'expedient electrònic. Val a dir que tot això cal una bona organització d'algú que vagi al punt neutre judicial i miri totes les comunicacions que poden haver arribat i les adjunti a l'expedient. Ja sigui l'organització que cadascú es miri les seves, però nosaltres vam passar per aquí també i al final bueno, el sistema que més ens està funcionant és que una única persona és la que cada setmana, cada 3-4 dies, doncs, vagi al punt neutre judicial, comprovi totes les safatetes, que tot estigui i tot ho anexi al document electrònic, si cal. L'expedient electrònic, si cal, doncs s'annexa com a pendent de proveir perquè la persona que ho està gestionant doncs, ho pugui veure i si no també doncs, bueno, tens els companys al costat, no? Doncs els pots dir, escolta'm, que ha arribat això, tramita-ho. No? Dit això, l'expedient, com sabeu, va amunt i avall, el trasllat de l'expedient d'un cantó a l'altre doncs, està a través de la nota interna, com ja vam dir en la primera sessió. I al final, bueno, l'execució, ja sabeu, vull dir, al final tu vas fent. Si tenim sort, acabes de pagar el principal, doncs llavors és el moment de taxar costes. Aquí la relació amb el LAG, evidentment, ara que el tens aquí, però ara amb el teletreball doncs, també és molt útil el tema de la nota perquè qualsevol cosa de pagament, de recursos, taxacions de costes, qualsevol consulta o altres comunicacions les fem a través de la nota interna. Vale? Llavors, en el que s'ha pagat el principal, doncs, escolta'm, s'han de taxar costes, nota interna. En aquest sentit, crec que és important que el LAG ens torni conformar a fer la taxació de costes, perquè com que és un tràmit que no té tràmit de notificació, si no ens ho diu, el perdríem. No sabríem, o ens l'hem anotat en una llibreteta, o no sabrem que tenim aquesta taxació de costes. Llavors, bueno, és establir els criteris, les pautes, i al final... Carla, tot i que també hem de deixar clar que tot i que ens comuniquem amb notes internes perquè és molt còmode, molt àgil i bé, s'adequa no? amb aquesta línia de paper zero, tampoc ens impedeix res, també parlem. Vull home, dir clar, que... també parlem. Que si no es pensen que només no parlem i que només, doncs no. Nosaltres també sí que és veritat que fem servir aquest sistema, tot i que això impedeix doncs, una relació normal de quan estem tots a l'oficina, vull dir, que potser seria prioritari, no? Sí, òbviament. Bé, i a partir d'aquí, Olga, si vols agafar el relleu per acabar d'explicar, doncs, quan una persona nova s'incorpora a un servei d'execució... Al final, nosaltres, amb els 3 anys que portem... Ai, perdó. Has corregut molt. Sí, perdó. Jo he donat sense voler, un moment. Bé, doncs suposo que com a qualsevol partit judicial, en el nostre també és un lloc de molt de pas, hi ha molt de moviment. Llavors ens vam donar compte que al final rebem funcionaris, hem rebut gent que havia treballat en altres jurisdiccions, gent que no havia treballat mai, gent que venia del curs del grau mitjà. És a dir, jo crec que hem tingut tots els perfils, no? I al final, inclús amb la gent que ha treballat, inclús algun que havia treballat amb MJCAT, sí que és veritat que amb el nostre una mica tarannà, doncs, al final, què necessitem? Pues busquem un altre... Bé, no és que busquem, perquè et toca el que et toca, no? Però sí que intentem ensenyar a la gent, doncs, a la manera que per nosaltres és que aquella persona s'adapti, no?, al nostre servei. Sobretot, què necessitem? Que les persones que venen a treballar, que aprenguin a treballar en equip. Això... treballar de forma col·laborativa és una cosa que no està dintre de l'administració de justícia. Jo amb tots els anys que porto a l'administració, que són 25, que són molts, pràcticament el normal, i tots teníem aquest tarannà, és una mica treballar de forma individual. Mi mesa, mis expedientes i mi armario.
i jo responc d'això i no més enllà. Doncs s'ha de canviar el xip, no? I hem de començar a treballar amb equip. Què més? També ens donem compte que, malauradament, tenim moltíssimes aplicacions externes i que la gent les ha de conèixer i potser sí que és veritat que falta una miqueta més de formació, no? També és molt important i hem d'ensenyar aquestes persones a gestionar l'organitzador. L'organitzador de JCAT és el resum de la teva taula, és on t'indica la feina. Has de saber prioritzar les tasques, com saber controlar les safates, molt important, veure que la safata de demandes pendents d'INCOA pràcticament ha d'anar al dia. Els escrits pendents de proveir, cada dia s'haurien de mirar quins són els escrits nous, tot i que, a veure, evidentment, proveïm per data d'entrada, tu has de ser capaç de, en aquell moment que consideres, ostres, això és família, potser és urgent, li comento el lletrat. El lletrat també és veritat que tenim accés i també fem aquest control, no? Però la gent ha de saber una mica fer aquesta lectura ràpida, no? I saber prioritzar, no? Doncs mira, aquests escrits, no, continuaré per data, no hi ha res més urgent. O potser t'entra una suspensió de llançament que t'ha entrat avui i l'has de fer. Doncs has de saber una miqueta gestionar això. I el control de terminis, que això és més... Ja ho vam explicar, Carla, no? Sí. El tema del control de terminis, com sabeu, bueno, ja ho vam dir en la primera sessió, que és una de les millores que volíem demanar, perquè bueno, al final es redueix a tenir una mica, sí que la llibreteta, perquè al final hi ha coses que l'EJCAT no et diu, vale? I que potser a algú li seria més còmode... El tema de la llibreteta per segons fins terminis, fins que no ens posin aquesta nova eina que volem, pues, sí. Al final és el que hi ha. Però dintre de tot el que tenim, no, de com és l'administració de justícia, que tenim moltes limitacions, que ens falten moltes coses, doncs jo crec que es pot portar l'expedient electrònic de zero, o sigui, del principi fins al final. Vull dir, llavors, bueno, en aquest sentit, jo crec que, no sé si tens alguna cosa més a afegir, Olga. Bé, jo aniria, si vols, després entrarem en la resposta. Sí que volia acabar, que potser al principi vam pensar de fer-ho i després no. Nosaltres hem donat per suposant que estem parlant de la jurisdicció civil. Sí que vam veure moltes preguntes de gent que treballa al social, inclús de gent que treballa al penal. A veure, nosaltres, dintre dels serveis d'execució dels partits judicials que tenim només partit jutjat mixtes, primera instància d'instrucció, que no tenim penals, nosaltres portem tota l'execució civil, però també portem l'execució penal. A veure, respecte a l'execució penal, tots sabeu que a nivell penal no existeix EJCAT, malauradament, doncs continuem amb el TEMIS, no? Que el portem arrossegant. Llavors, nosaltres, respecte a l'execució penal, què hem fet? Pues, a veure, treballem en paper, evidentment, no pot ser d'una altra manera, però el que sí que hem hagut d'afegir és un control amb un Excel. L'Excel té que estar molt ben gestionat, es té que conèixer... sí que és veritat que quan van venir els d'implementacions van facilitar un, la Carla, tot i que va fer alguns retocs i tal, són les úniques eines que tenim a data d'avui. Per tant, el que seria la jurisdicció penal respecte a nosaltres, que només fem delictes lleus, l'executòria, pues, queda una mica a part. Respecte dels altres serveis, algú he vist que parlava del social, moltes de les mesures, o de les que sí que treballeu amb EJCAT, de les mesures que tenim, evidentment, el que és la via de constrenyiment i tot això es pot, l'accés al punt neutre, tot això és, evidentment, que es pot integrar. Però sí que volia fer incís en que és veritat que nosaltres treballem el que seria executòries purament civils, no? Quan hem parlat de tot això del paper zero. Aleshores, la Carla i jo us deixem els nostres correus. Qualsevol dubte o qualsevol alguna cosa que us faci falta, podeu contactar amb nosaltres i us farem arribar el que necessiteu. El que sí, com us he comentat al principi, tenim ja fetes les respostes, les facs del primer dia, farem les del segon, i us ho farem arribar amb les presentacions, el protocol, que algú també el va demanar. Respecte a les preguntes d'avui, no sé, Carla, si ho has pogut veure. Les preguntes no hi ha res. Doncs, bueno, el resum. El Wait Colec ha causado furor. Han començat a demanar. Yo lo quiero, yo lo quiero, yo lo quiero. No ho he vist. Doncs ja us ho farem arribar. Ja us hem comentat que estem treballant amb una guia que recollirà tot això que hem desenvolupat avui, d'una manera una mica més àmplia,
més pausada, més controlada, perquè pugueu tenir, doncs, aquesta, ser més fàcil, no?, a l'hora de tramitar, perquè el que hem explicat avui ha sigut com una passada així, així llargues, no? Què més? Algú també comentava que, bé, que s'ha de canviar del xip, que és veritat que això s'ha de treballar en equip. A veure, jo aquí és la meva opinió personal. Evidentment, jo crec que els serveis comuns estem abocats, sí o sí, a treballar a nivell col·laboratiu entre tots, gestors, tramitadors i els lletrats, per suposat, no? A data d'avui, tal com està muntat el sistema, també hem de tenir aquest treball col·laboratiu amb les UPCDs, perquè elles ens dicten resolucions dintre del nostre expedient. Per tant, també s'ha d'intentar fer aquesta gestió, que és veritat que és molt complicada, perquè és una gestió ja que no és dintre de la mateixa unitat. I hem de treballar de forma col·laborativa dos. Penseu que nosaltres veníem, com tothom, de treballar d'una forma totalment independent. És a dir, abans teníem el jutjat 1, 2, 3, 4, fins al 6 aquí Blanes, doncs és veritat que cadascú tenia el seu xiringuito i treballava el millor que podia i la relació amb els companys, doncs, tret d'una inhibició tal, bueno, al final cadascú feia el que vol. Tot això, amb la nova oficina judicial, s'acaba. Entren noves maneres de treballar, s'ha de treballar en equip i al final és veritat que la gent ha de fer un pas. Tot i que dintre d'UPCD, també, tal com està muntat, es podria valorar i també realment les UPCDs són un equip i també s'hauria de treballar i potser s'haurien d'intentar, doncs, canviar una mica aquestes dinàmiques, no? I algú preguntava això, no?, pel canvi de xip, que tothom ho ha de canviar. Doncs sí, estic d'acord. I també algú ha preguntat, Carla, amb les còpies de les demandes. Tornant al principi de tot, quan jo he parlat, i que ens deien, bueno, ¿cómo controláis o cómo le requerís? No sé exactament. Bueno, en principi, com us deia, les còpies de les demandes ens arriben, bàsicament, molt poques vegades hem de requerir la còpia de la demanda, perquè, com us deia, quan fas la diligència d'incoació, els hi arriba un correu electrònic a la part demandant, a l'executant, al procurador, conforme aquella demanda de ganar número tal se ha renumerado con la Pascual. ¿Vale? Llavors, automàticament ells en 3 dies et presenten la còpia de la demanda. O sigui, tu quan tens la interlocutòria despatxant execució, te'n vas a tu carpetita de demandes, de còpies, i la tens allà segur. I si no la tinguessis, a veure, ens ha passat molt poques vegades que no la tinguéssim. Llavors, a veure, també se'l pot requerir formalment o igual la majoria de vegades si no ha arribat allà en la teva caixa, en la teva carpeta, perquè ha pol·lulat per alguna altra secció. Vull dir, et dic que quan ells reben el número de demanda ja no cal ni requerir-los. Al principi sí que ho feien per aquesta por de no tenir la còpia, però bueno, aquest és el sistema que fa servir l'IJCAP, que per darrere també fa les seves coses. I ens arribaven les còpies de les demandes i la veritat és que no en tenim cap problema en aquest sentit. Doncs, com que ens queden uns minuts, entro amb algunes de les preguntes de l'altre dia, però ja us dic que no us preocupeu, que les hem imprimit i agafat. Estan totes, hi ha la relació i totes es contestaran. Vull dir que no us penseu ara si no m'ha respondit a mi, no m'ha dit. Per exemple, l'UVLEX també va causar molt de furor. La gent preguntava, però qui lo tiene? D'on està? Doncs també ho hem respost. Farem una petita guia. Farem una petita guia també perquè us arribi. És super senzill. Algú em preguntava, però lo tienen todos los letrados? Jo ho desconec, jo crec que sí, que el tenen tots. El que desconec, a nosaltres els funcionaris no el tenen. No sé si és així a tot arreu o no. Què més? Ens van preguntar també escanejar les diligències de pagament. Això ja ho he explicat avui. Doncs el protocol ens empara i ens diu que no cal. També moltes preguntes sobre qui feia l'autostore, fins on. Algú va preguntar, però l'autostore se va a la nube. No sé què nube. No, esto no es un iPhone, no sé. Nosaltres ens surt allà enganxat a l'expedient. Algú deia, és que l'autostore triga un dia en arribar. Clar, això ho desconec si a tots els partits judicials. Nosaltres ens funciona bastant bé, tot i que a vegades de forma puntual, Carla... Sí, a vegades de forma puntual s'ha penjat i tot el que has escanejat aquell dia no ha arribat, però sí que és cert que com que aquella documentació la tens allà, fins que tu comproves que aquell document ha arribat, doncs al final, si hi ha hagut alguna errada, la tornes a escanejar, no? Però no, la veritat és que ens ha passat poques vegades, no és una cosa habitual,
i en el mateix dia, normalment, si ho escanegem al matí, doncs a mig matí o abans de plegar, la persona de l'atenció al públic va a la safata de documents i tots hi són, eh? I els llancem massivament en els expedients. I ja et dic, com que aquesta documentació queda allà fins que es tramita, si hi hagués alguna errada, algun document que no s'ha escanejat bé, qualsevol cosa, vull dir, la tornes a escanejar. Carla, també ens preguntaven que qui feia el renom de l'autostory, nosaltres ja hem dit que és la persona que fa l'atenció al públic, que escaneja tot. Llavors ens preguntaven qui feia el renombrar aquest document. Llavors això ho fa la persona encarregada de la tramitació de l'expedient. Sí, en el moment en què et toca tramitar, doncs és en aquell moment quan tu entres dintre del PDF i mires a veure què és el que tens allà escanejat, perquè òbviament amb el codi alfanumèric ja saps que allò no ha tramitat ningú, ho has de tramitar. Llavors, allà és on se li canvia el nom i es tramita el que s'hagi de tramitar en funció d'aquell escaneig. També va haver-hi una persona, la Laura Catalán, que va dir, he vist, de l'altra sessió, va dir, he vist los armarios en un orden increíble, i ens va fer molta gràcia, no? Mm. I ara et diríem, doncs, que des que tenim l'expedient digital encara tenim millor ordre, no? Perquè realment no els hem de posar als armaris, doncs encara és millor, no? Vull dir, encara es pot fer millor. Què més? Algú va parlar de perquè no teníem un auxili que es fes aquesta atenció al públic, dir que, doncs, això és la nova oficina judicial, això hem d'avançar, és molt antic que sigui un auxili el que faci aquesta atenció. De fet, part de les funcions dels auxilis no seria fer aquesta tasca, no? Perquè va més enllà de l'atenció al públic, de dir, mire, mi compañero se lo mira. Si al final l'atenció al públic que volem és una reubicació, estem parlant d'un altre tipus de personal, no? L'atenció al públic que reclamem, que seria ideal que es pogués fer des del servei comú, és fer realment una criba de la gent que necessita pujar al servei d'execució o pujar a les UPCDs. O fins i tot fer una atenció al públic tan àmplia que la persona que ho fa tingués un coneixement jurídic suficient com per donar una resposta, com per fer una compareixença. I d'aquesta manera, la finalitat seria que els serveis comuns, realment les persones que estan allà destinades, que es poguessin dedicar a proveir, de forma exclusiva per poder complir, doncs, tots sabeu, el que ens marca el TCJ, no? Els 10 escrits, la veritat és que què passa? Que en el dia a dia, tots ho sabeu, és molt complicat fer aquest ritme, aquesta productivitat, quan realment tens intervencions, no? Interrupcions. Llavors, o muntem equips o serveis intentant que el funcionari pugui dedicar a treballar de la millor manera, o ens hem de replantejar moltes coses. I sí, hi haurien models d'equips ideals, però, bueno, tenim el que tenim i amb això és amb el que hem de treballar, no? I no sé, Carla, si vols afegir tu alguna cosa més. No sé. Hi ha moltes preguntes per aquí, veig, però no sé, les preguntes de l'altra sessió potser que les tenim ja com més. Hi ha moltes, no sé si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta. Te sento malament, Carla? Sí? Hola? Millor. Que dic que veig moltes preguntes aquí, que no ens donarà pas temps a contestar-les totes. Ja he vist el del Wait Collect, que hi ha molta gent que està interessada en això. Sí que té un límit, perquè em sembla que podies anexar, no sé, no me'n recordo el límit, si són 10 megas o... No me'n recordo, ara us diria una barbaritat, no ho sé. Sí que té el límit, quan tu anexes un document extern, però clar, és, a veure, si tu tens 5 executats i són 10 documents, te'ls deixa anexar, perquè això ho hem fet. Clar, bé, ja us ho dic, o sigui, és fantàstic perquè estalvies temps i estalvies, vamos, manera d'anexar documents allà tontament en l'expedient electrònic. Ja us ho enviarem, vale? I què més? Bé, no sé. No sé si volies dir alguna cosa més, Olga. Jo crec que... Bueno, ja tornarem a fer el recull de consultes i us les farem arribar via el centre d'estudis. I qualsevol cosa, teniu els nostres correus, qualsevol consulta, qualsevol cosa que tingueu, doncs podeu consultar-nos-ho per allà. Exacte. Doncs qualsevol cosa externa a través del centre d'estudis, els arribarà la documentació. Jo crec que en 24 hores les farem avui i us arribarà, no sé si el centre us ho podrà fer arribar tot demà. I teniu els nostres correus,
en tot cas, per posar-vos en contacte i res, esperem que traieu algun profit, si més no, d'aquestes sí. sessions. Perdoneu que us interrompi. Moltes gràcies, Olga i Carla, que la vostra, bueno, aquesta sessió, aquest webinar, ha tornat a ser un èxit rotund. Llavors, només dir que sí que tan bon punt tinguem aquest recull de fax i les dues presentacions, us les enviarem per correu electrònic. Ja tenim tots els vostres correus, no cal que, vull dir, el mateix on us hem admès el webinar us ho remetrem. I després també comentar que també podreu accedir a l'enllaç de les gravacions de les dues sessions, ja que es penjaran a l'enllaç del... Vull dir que us ho enviarem també juntament amb tota la informació, els dos enllaços on queden aquestes gravacions amb accés permanent. O sigui que per això també no patiu. Val? Llavors, això, agrair-vos a tots l'assistència i fins al proper webinar. I que moltes gràcies de nou, Carla i Olga. Gràcies a vosaltres. Gràcies. Adéu, que tingueu bon matí. Adéu. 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 Adéu, adéu. Thank you.